Doncs bon dia a totes i tots. Gràcies per assistir a aquesta breu sessió informativa o compartir una mica sobre l'agenda escolar del medi ambient i el desenvolupament que parim des de la Diputació de Barcelona. Jo soc l'Enric Coll, soc el cap de secció d'Educació i Participació Ambiental d'aquí de la Diputació i tinc aquí amb la Núria Gabernet, que és la cap d'unitat de recursos d'educació ambiental i que podríem dir és la forma mater o la que lidera cada any la producció i el procés de l'agenda escolar. Com sabeu, aquest any, aquest curs 2022-23, l'agenda escolar normalment la producció la fem a l'hivern, diguéssim, perquè tenir-la el mes de juny abans que acabeu el curs anterior. Aquest any passat, aquest any que acabem amb tota la crisi que hi ha hagut de materials, doncs vam tenir problemes de subministrament i vam haver de reajustar i parlar molt amb molts ajuntaments perquè parléssim amb els centres per reajustar. Però això ens ha portat una mica a reforçar o reflexionar coses que abans d'iniciar el procés de les comandes i d'explicar el projecte pel curs següent, doncs volíem fer aquesta jornada per explicar-vos i una mica compartir amb vosaltres aquestes idees que tenim per també escoltar-vos a vosaltres i poder saber per què el que fem, doncs per què ho fem una miqueta, no? D'acord? Doncs bé, la idea és aquesta. Vull explicar-vos una mica coses que a vegades hem explicat o a vegades donem per sentades i poder també escoltar una mica la vostra opinió. Llavors, aquí sí que, si Núria vols una mica començar tu. Bé, no et sentim ara, Núria. Dic, vols passar primer el vídeo? Que... Ah, vale. Pues sí, mentre anem esperant la gent, provarem si funciona això a l'internet. No se sent el so, eh? Enric. Hola a tots i a totes, us vinc a presentar l'agenda escolar del medi ambient d'aquest curs 2022-2023. És una agenda que ha fet la Diputació de Barcelona per nosaltres, per organitzar-nos el nostre dia a dia a l'institut i alhora ens dona eines pràctiques per millorar la qualitat de l'aire. Ara us ensenyaré tots els detalls de l'agenda perquè li pugueu treure el màxim suc. Us confesso que no ben embolicada com aquesta, sinó que ens l'entreguen a pèl. Però tot i així, jo l'he embolicada amb tela perquè soc molt fan de la tècnica Foro Chic. Tries una tela d'estampats que t'agradin, la retalles i emboliques el regal. La persona que rep el regal es queda amb el tros de tela i el continua circulant amb un nou regal per a una altra persona. I així, evites embolcalls d'un sol ús que són antiplanet total i personalitzes encara més el regal. D'acord, anem a l'agenda. Com les agendes de cursos anteriors, és de mida mitjana, sense anelles i amb colors mate a la portada. Bé, com veieu, el títol de l'agenda és 365 dies per millorar la qualitat de l'aire. Seria molt incoherent que l'agenda no estigués feta amb criteris sostenibles. De fet, està impresa en paper 100% reciclat, amb blanquejant lliure de clor i amb fusta de boscos de gestió sostenible. Vaja, tan orgànica que te la podries menjar. Per dins, l'agenda té un primer espai dedicat als horaris trimestrals, així com el calendari anual de tot el curs. L'agenda està en format setmanal i a dalt trobem una frase cèlebre o alguna afirmació per reflexionar. I com sempre, al final de tot trobareu les diades internacionals i els stickers. I de què va l'agenda aquest any? Doncs encara no l'he llegida, però suposo que va de joves i arenet, per lo que veig a la portada. De fet, si vas a la intro, hi ha un munt de joves. Espera, no, són quatre que van creixent. Ostres, aquest aquí està calb. Ui, què és això? Val, ja m'he mirat una mica més. És com un còmic que parla de la vida de quatre joves. No us dic més perquè ja he parlat massa al principi, però només que sapigueu
que parla de la vida de quatre joves d'entre 14 i 15 anys i que es van fent grans a mesura que passa el curs. Entre més i més hi ha la seva història i es va veient com les seves decisions impacten a la qualitat de l'aire i com la qualitat de l'aire impacta en ells. A més, aquí hi ha uns QRs que enllacen a vídeos per aprofundir en cada tema. M'agrada, no és la típica agenda de boomers. Va, segur que ens serà superútil per organitzar-nos i ens farà reflexionar sobre el poder de les nostres decisions a l'hora de millorar l'aire que respirem. Molt bé, doncs, per això si vols compartir tu, Núria, si mentres també acaba d'arribar a tothom, doncs, va. Vale, veieu la pantalla? Ens explicava què era l'agenda. Sí, molt bé, Núria, està perfecte. Vale, doncs amb aquest spoiler jo, bueno, pràcticament la primera part ja me la puc saltar perquè el que us diré serà bastant el mateix però de manera una mica més avorrida. Bé, ja us he dit bon dia a tots, jo, bueno, sóc la Núria Gabernet i, bueno, des de fa uns quants anys m'ocupo del tema de les agendes escolars del medi ambient i el desenvolupament. Per tant, bueno, suposo que amb alguns de vosaltres, ara tampoc no us tinc visibles a tots, però segur que, bueno, que hi ha... Que si no ens coneixem personalment, doncs hem anat parlant via mail, si és que heu demanat les agendes en alguna ocasió durant els últims anys o els calendaris. Bueno, aquesta trobada avui és per explicar-vos, sobretot per les persones noves i pels ajuntaments que vulgueu demanar-les per primera vegada, sereu els que tindreu més informació que no conegueu, i per la resta també doncs, alguna informació diferent i destacar alguns canvis, sobretot relacionats amb el tema de les peticions de cara al curs que ve, que bueno, bàsicament és destacar alguns temes que hi ha, que de fet ja es tenien en compte en altres edicions, però bueno, que ara potser serem una mica més estrictes veient com els resultats dels últims anys i l'ús que s'està fent d'aquests materials i el públic sobretot a qui s'adrecen. I dit això, comencem amb aquesta presentació. Bé, aquí veieu bueno, doncs aquesta l'agenda escolar del curs actual en portada, que és la que ens ha presentat la Jimena amb el seu unboxing. I bé, a veure si puc passar... Ara no puc passar les diapos, ni amb l'enter ni amb tir endavant, a veure. Se m'ha quedat encallat a la primera o... A veure per aquí. Ara, val. Doncs comencem primer amb aquesta pregunta bastant general i bastant oberta que us convidem a respondre directament pel xat amb dues, tres paraules, sense una frase màxim, sense enrotllar-vos gaire, que és per tu o que és per cadascun de vosaltres l'agenda escolar del medi ambient del desenvolupament o els calendaris en el cas que no rebeu o que no tingueu doncs, institut o bueno, que només demaneu un d'aquests dos recursos que estan relacionats. Això, bueno, us deixem un dos minuts màxim per reflexionar així breument i respondre aquesta pregunta amb el contacte que hagueu tingut i si no n'heu tingut, doncs el que vosaltres vulgueu, el que us imagineu, el que seria, el que us passi pel cap, així sense pensar gaire. Val, bueno, si us sembla, aneu posant mentre avancem. Si de cas amb la presentació anirem recollint aquestes idees que, bueno, la majoria sembla que coneixeu el recurs i altres potser heu tingut pel que llegeixo, doncs, alguna relació amb l'agenda més puntual i altres segurament doncs, ja la coneixeu des de fa més temps i, per tant, doncs, ja teniu una visió més àmplia. Bueno, totes les respostes són bones i són benvingudes i bueno, les recollirem
i bueno, durant la presentació. Per tant, si algú s'incorpora més tard, doncs també el convidem a respondre a aquesta pregunta a mesura que aneu entrant. Val? Mentrestant, doncs, continuem amb la presentació. Vale. Val. Bueno, i aquí doncs, ja anem revelant el que és, pels que no el coneixeu. Es tracta d'un recurs d'educació ambiental adreçat a joves de secundària. Aquesta part és molt important, a joves de secundària, per tant, d'ESO, entre 12 i 16 anys aproximadament. I bé, es tracta, és una agenda escolar típica, que amb els continguts característics de tota agenda escolar, però que a més doncs, té doncs, aquest valor afegit, o com a mínim valor afegit per nosaltres, que som els que la fem, perquè incorpora informació i continguts amb vistes a l'educació ambiental. Quins objectius té? Doncs, principalment podríem dir que el principal objectiu seria sensibilitzar a favor del medi ambient i donar a conèixer problemàtiques ambientals que ens afecten i, per tant, tot això amb vistes a promoure les conductes proambientals. Què la caracteritza? Doncs bé, el que us dèiem doncs és una agenda típica per alumnes de secundària, per tant, doncs, bueno, té tota aquesta, totes les ratlles per poder notar bé els deures, bueno, això que hem anat recollint també a partir de les opinions de les enquestes que hem rebut en diversos anys, doncs hem anat fent-la, intentant adequant-la als interessos i necessitats dels seus destinataris, per tant, principalment dels alumnes, que són els que responen a aquestes enquestes i bueno, per això doncs, aquest interlineat, aquestes línies i aquests espais per anotar deures. Després, bueno, té aquests continguts addicionals d'educació ambiental, que són, en primer lloc, doncs, unes informacions setmanals que hi ha a cada setmana al llarg del curs i després uns continguts més desenvolupats, més amplis, en forma d'activitats en general i propostes i bueno, continguts, doncs, això que dèiem, més desenvolupats i que estan a les pàgines entre mesos, diguéssim, doncs, entre setembre i octubre, entre octubre novembre, etc., i així fins al final del curs. Bueno, aquí veieu una mostra d'alguna de les pàgines de l'agenda escolar del curs actual, que, com sabeu, doncs, tractava el tema, bueno, tracta, perquè estem ara en el curs, de la qualitat de l'aire, i per això el títol, 365 dies per millorar la qualitat de l'aire, i bueno, sobre contaminació atmosfèrica. Bueno, aquí continuem amb el mateix, això. Bueno, al final també hi ha una sèrie de... Al llarg del curs incorporem informació sobre diades bueno, principalment d'interès ambiental, però bueno, també hi ha d'altres que són de caire més general, però que també ens sembla interessant de tenir en compte perquè, bueno, perquè són molt típiques i molt característiques. I al final doncs, de les agendes, com això sí que hi ha també com qualsevol agenda escolar, hi ha flux de comunicacions, de notes i sobretot aquesta entrevista, aquest contacte entre professors i pares o professors i alumnes i a la inversa. I al final doncs, de les agendes, això ja fa uns quants anys que ho estem incorporant, són aquestes enganxines, els stickers que deia la Jimena, que bueno, hi ha un parell de pàgines i això bueno, ja sembla que té bastant èxit entre l'alumnat. Per tant, la idea segurament és mantenir-ho de cara a properes edicions. Qui pot demanar-la? Important, doncs ajuntaments i entitats membres de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Per tant, doncs, aquí en general, ajuntaments de la província de Barcelona que siguin membres de la xarxa, però també de fora, si són membres bueno, de fora de la província, si són membres de la xarxa. Adreçada a alumnes de secundària. Important aquest target, el públic a qui s'adrecen, que ja, bueno, ja ho hem dit al començament de la presentació. Quan les podreu demanar pel curs 2023-2024? Doncs a partir d'avui, després enviarem un correu amb l'enllaç perquè pugueu omplir els formularis de sol·licitud i ja demanar-les pel curs que ve. Val? O sigui, és important, sempre comencem molt abans perquè hem de tenir... Fem un tiratge molt llarg i bueno, això doncs, a nivell administratiu és un procés llarg i necessitem tenir les dades, això, doncs, comencem a recollir-ho ara,
fins al desembre, gener, i després doncs, hi ha aquestes dades, treballem amb altres departaments de la Diputació, Comunicació principalment, que són els que s'encarreguen de tota la part més de contractació, tant del disseny com després de la distribució de les agendes i dels calendaris un cop produïts. Vale, com? Ja us ho he dit, mitjançant un formulari en línia que rebreu doncs, segurament a partir d'avui al migdia o quan al migdia d'aquí una estona o a la tarda. Val. Paral·lelament a les agendes hi ha un altre producte que són els calendaris. Són es relacionen íntimament amb els continguts de les agendes, però bueno, en aquest cas la principal diferència, bueno, tenen diverses, però bueno, la principal d'elles és el públic a qui s'adrecen, que en aquest cas estan adreçats a alumnes de primària. No són d'ús individual, sinó que són paraules, són calendaris grans de dinadors. Aquí sempre em perdo amb el tema de dinars 3, 4, i però bé, és un doble dinar de 3, per tant, bueno, són calendaris, he vist, em sembla, algú que els tenia per aquí a la paret, està bé, però, bueno, jo he trigat aquest any a veure'ls, de fet els vaig veure per primer cop en paper la setmana passada, perquè els calendaris han anat molt ajustats i no en tenim ni nosaltres, però bueno. I això, aquestes serien les principals característiques. A nivell de contingut, sí que es relacionen amb la temàtica, sempre és la mateixa, la de les agendes i dels calendaris, però bueno, evidentment el tractament és diferent perquè els alumnes a qui s'adrecen és més petit, la informació que hi ha és molt menor i bueno, els calendaris sobretot prima encara molt més l'aspecte visual i bueno, són els 10 mesos del curs escolar amb una imatge, em sembla que aquí, sí, aquí hi ha alguna mostra d'algunes de les pàgines del curs actual, ja veieu, doncs això, sobretot, són molt visuals, amb tota bueno, una part, la part superior, amb una imatge on es treballa el contingut del curs, una informació breu i una proposta per poder desenvolupar i aprofundir en aquests continguts a l'aula i tota la part inferior. Doncs també trobem això les diades pròpies del mes present, actual, i també bueno, alguns codis QR per poder aprofundir en les activitats i bueno, aquest espai doncs, més o menys gran per poder anotar bueno, allò que es necessiti doncs, a l'aula, no? Que també amb la idea que siguin, que no només siguin un recurs d'educació ambiental, sinó que també evidentment siguin útils i serveixin doncs, com a calendari per apuntar el que sigui. Vale. I a més, aquí, vale, a part d'aquests dos recursos, que són els que podem palpar físicament en paper, perquè són els que produïm, també hi ha un parell de recursos o productes virtuals, que seria la web de l'agenda escolar, que si no la coneixeu és important que sapigueu que existeix. Bueno, l'adreça és aquesta que teniu aquí sota, agendaescolar.diva.cat. I aquí trobareu molta informació tant de les agendes del curs actual, que és el que trobareu en portada i de manera més visible, més fàcil de trobar, com tot el que són recursos i activitats, informació relacionada amb les agendes dels cursos anteriors. Per tant, si dius, mira, doncs nosaltres aquest any, vale, si aquí ara estem treballant amb contaminació atmosfèrica o qualitat de l'aire, però ens interessa treballar amb emergència climàtica. Escolta, sé que ens sona que les agendes del curs passat tractaven d'això. Bueno, doncs teniu un cercador a dintre la web. Si entreu en aquest apartadet d'aquí que diu agenda, trobareu un cercador de recursos que podeu fer cerca i filtrar per temàtica, per curs, i trobareu molta informació, tant si, bueno, si no us en recordeu de quines agendes i quins cursos, i simplement doncs, poseu bueno, busqueu pel cercador, per la temàtica, i mireu a veure quins recursos teniu disponibles perquè n'hi ha força, per tant, i també bueno, és una feina que es fa cada any, però que està bé que es pugui aprofitar, vull dir que no caduca, o sigui, encara que les agendes sí que caduquen, però la informació que hi ha d'entrada no caduca, per tant, sí que està bé que sapigueu que existeix i que feu extensible aquesta informació a les escoles que utilitzen el recurs perquè ho puguin aprofitar.
Val? I després també hi ha tot el, bueno, el que seria xarxes socials, que actualment està, queda, bueno, queda, queda relegat al que és l'Instagram, amb aquest nom d'usuari, és agenda escolar d'IVA. I aquí també, bueno, sí, bueno, en principi doncs està adreçat als joves que l'utilitzen, però bueno, que avui dia, evidentment, està obert, ens pot seguir qualsevol persona, des de l'Ajuntament, a nivell individual, des de les escoles, i aquí també doncs anem penjant informació relacionada amb el curs o altra relacionada amb el medi ambient en general que considerem que és d'interès. Val? I bueno, això bueno, ja ho hem anat anticipant una mica, però bueno, algunes de les possibilitats per aprofitar el recurs a l'aula, bueno, doncs aquí se'n recordeixen diverses coses, com comentar i aprofundir en les diades internacionals del curs. Al final del curs, bueno, això m'he oblidat de comentar-ho abans, però sí que apareixia una pàgina amb totes les diades que estan al final de l'agenda escolar. Això també estem valorant si realment val la pena o no, perquè és molt espai, segurament de cara al curs que ve no ho posarem en paper, però sí que estaran totes penjades al web i, per tant, doncs, s'hi pot entrar i consultar-les i la informació la tindreu igualment. Després, bueno, evidentment, treballar la temàtica pròpia del curs, que és doncs, el gruix de les agendes i aquí doncs, en forma de les activitats que hi ha a l'agenda, amb tots els enllaços i recursos complementaris, codis QR, informacions setmanals, etc. I després tota aquesta guia didàctica per al professorat que trobareu únicament i de manera exclusiva al web de l'agenda escolar amb aquesta adreça, bueno, que també hi podríeu accedir fàcilment a través d'agendaescolar.iva.cat, tampoc no té tants apartats i és fàcil de trobar tota la informació, però bueno, si voleu anar directament doncs és aquesta URL d'aquí. I bueno, aquí trobareu molta informació diferent a la que hi ha a l'agenda, o sigui que amplia bastant tots els continguts que trobareu o que hi ha físicament a l'agenda en paper. Val. I aquí, què diuen les enquestes, no? Perquè al final tot bueno, és un recurs que ja fa des del 2002-2003 que estem elaborant des de la Diputació. I va sorgir arran d'una proposta d'un dels grups de treball de la xarxa i s'ha anat, bueno, va tenir èxit i realment doncs, té molta, bueno, té bona acollida i per això doncs, és un producte en el qual s'inverteixen molt bueno, temps, recursos i diners i que segueix funcionant malgrat totes les noves tecnologies, que també doncs, és una pregunta que formulem si realment doncs, val la pena continuar amb aquest recurs en paper, però bueno, les agendes se segueixen utilitzant en paper, per tant, bueno, és un recurs que seguim, que des de la Diputació de moment doncs, seguirem oferint-lo, com a mínim de cara al curs que ve. I això, doncs, al final de curs, o bueno, si bé ara comencem a enviar aquests formularis i recollir totes les sol·licituds i per part dels ajuntaments, doncs això, no? Quantes agendes i quants calendaris necessitareu. Un altre dels moments importants i de comunicació doncs, entre Diputació, Ajuntament, Escoles, en aquest cas, és això, doncs, abril, maig, ja quan s'acaba més o menys, quan ja tirem cap a apuntem allò tercer trimestre, quan ja s'acaba el curs, enviem també a les escoles que han rebut les agendes escolars o els calendaris uns qüestionaris que han de respondre a professors i alumnes que utilitzen el recurs, alumnes en el cas de les agendes, els calendaris només són, bueno, fem uns qüestionaris només pels professors. I arran dels comentaris que rebem, anem i algun estudi també més en profunditat que hem fet durant tot aquest temps, doncs hem anat intentant adequar doncs, aquest producte perquè sigui doncs, el màxim útil i respongui a les necessitats dels que l'utilitzen. Què veiem amb aquestes enquestes en general? I bueno, al final doncs, aquests resultats es basen en les enquestes, en els qüestionaris rebuts a partir de les enquestes del curs anterior, el 2021-2022, que bueno, tractava sobre emergència climàtica. I bueno, la veritat és que tampoc no apareix res massa destacat si ho comparem amb les altres agendes dels cursos últims.
Què veiem? Veiem que majoritàriament doncs, sí que l'ús que se'n fa de les agendes és per a alumnes de secundària, per tant ja és el públic que ens interessa, que s'utilitza principalment com a agenda, però que no es fa ús, massa ús més enllà d'això, o sigui que els continguts tampoc no s'acaben d'incorporar, de treballar. I bueno, sí que hi ha alguns alumnes que diuen que sí, que han après coses, que s'han llegit els continguts i que els ha interessat, però bueno, no és la norma. La web i les xarxes socials no es coneixen, que bueno, això doncs, pels alumnes la web doncs, bueno, tampoc no seria el seu, però sí que és important que ho coneguin els professors. I bueno, les xarxes socials, la Instagram, sí que també estaria bé que en seguissin els alumnes perquè al final s'adrecen amb ells. Per tant, això, bueno, qui hem de mirar si és un problema doncs, que la informació no arriba. Sí que apareix aquí a les agendes del curs actual, a la contraportada, sí que, bueno, sí que es veu que hi ha, bueno, ha l'enllaç a la URL del web i de l'Instagram, però bueno, segurament doncs, no es coneix i aquesta informació no arriba o no hi ha interès tampoc, que bueno, també podria ser. Eh? Però bueno, en la majoria dels casos el que hem recollit és que no se sap que existeixen. Per tant, doncs, aquí sí que ja és un tema de que la informació no arriba i hem de mirar com. I bueno, el més ben valorat, doncs això, les enganxines, els stickers, això sí que els encanta, i les diades internacionals. La resta doncs, ja costa una mica més. I el que menys, doncs, bueno, la portada sempre és un tema controvertit amb aquestes edats, el tema del disseny costa, tot i que bueno, hem anat canviant i jo penso que cada cop també tenint en compte el que diuen les enquestes, és bueno, cada cop sembla que va sent més acceptat el disseny i les línies cap on anem i va agradant més. També apareix el tema de l'espiral, que la tapa sigui dura, en alguns casos diuen doncs, que es malmet fàcilment, però bueno, no general, però sí que sempre alguns comentaris en aquest sentit sempre els trobem. I aquí també bueno, són temes que hem anat valorant, el tema de tornar a introduir espiral, que al principi era una espiral, la tapa era més dura, però bueno, espirals que siguin de paper i que es puguin reciclar íntegrament, doncs és difícil o encareix molt el producte i aleshores doncs, bueno, també de moment són opcions que anem descartant, però bueno, que segueixen sortint. El poc espai per escriure els deures, això bueno, tampoc no és un comentari recurrent, però sí que és veritat que apareix i bueno, això que dèiem doncs, que és poc resistent. I això, bueno, també hi ha aquí doncs, per fer una mica de spoiler de les agendes del curs 2023-2024, per si bueno, suposo que els que esteu aquí doncs, us deu interessar demanar-la independentment del tema, però bueno, perquè sapigueu de què va, la portada encara no la tenim perquè encara no hem començat a entrar en el tema de disseny, sí que tenim la dissenyadora i bueno, sembla que serà bastant xulo. Bueno, personalment, bueno, a mi m'ha agradat força les propostes que tenim de disseny, però bueno, encara no ens hem posat amb les agendes del curs. I la temàtica, com veieu aquí, doncs serà, tractarem el tema dels límits des d'un punt de vista individual, més des de la persona i sobretot, evidentment, doncs, des d'un punt de vista planetari i ambiental. I el títol serà 365 dies per viure sense tachat amb límits. O sigui, bueno, aquí doncs tot el que pot caber o tot el que considerem interessant perquè de límits hi ha moltíssima informació i des de molts àmbits, però bueno, farem doncs aquest abordatge des d'això, no? Començar a entrar des d'un punt de vista més de què són els límits, com ens relacionem amb els límits, què signifiquen per nosaltres, també per fer començar doncs, a entrar en matèria i després anirem avançant doncs, tot el tema del que són els límits planetaris i conceptes relacionats amb això a nivell doncs, ambiental i de sostenibilitat. Segueixo tu. Sí, dic tota aquesta part que no he dit que si algú tenia algun dubte o qualsevol cosa, doncs evidentment podeu aturar-me i preguntar-ho, si no al final hi haurà tot un espai també per resoldre part, preguntes. Ho fem a la part del final. Si voleu, Àlex, ho fem a la part del final. Acabo jo amb res, si no ja estic ja. Jo només volia afegir dues cosetes al que us ha explicat la Núria. Una, que és que aquest any ja segurament haureu vist coses que estem fent en aquesta línia. Per nosaltres, tant l'agenda com el calendari va més enllà d'un recurs puntual o només de l'objecte material. Per nosaltres tenen un potencial, una oportunitat que algú comentava, doncs,
que era l'agenda d'una oportunitat, em sembla que algú deia, per nosaltres és una oportunitat per ser un projecte educatiu decent, incloure-ho dins el projecte educatiu del centre, i per això hem... Al seu moment s'havien fet les guies pel professorat en un format paper, però això a vegades doncs, la gent de com que anava amb la motxilla es perdia el moment del lliurament i, per tant, sí que aquest any hem fet ja un primer esforç de cara al professorat dels centres doncs, que tingueu tota una sèrie de recursos que parteixen de l'agenda del calendari però van més enllà i que, per tant, pugueu utilitzar com considereu en l'aula. És cert que, i això ens ho heu dit molt sovint en les enquestes, que aquí hi és la gran diferència entre els dos productes. L'agenda, entre cometes, va a la motxilla i els professors i professores doncs, no controleu, evidentment, el que hi ha a la motxilla dels alumnes i el que passa amb les agendes, perquè és la seva agenda personal per apuntar els seus deures, no? I molt sovint no és una eina que constantment s'utilitza a l'aula per treballar, sinó que és el moment d'utilitzar-la per apuntar els deures. I, en canvi, en les escoles de primària, on el calendari està a la paret, està dins de l'aula, doncs sí que és un recurs que és més fàcil utilitzar-lo o aprofitar-lo en molts moments de treball a l'aula. Val? Però per nosaltres tots dos són projectes o eines que tenen un potencial educatiu, per tant, nosaltres l'esforç que farem sempre és de donar-vos recursos que complementin, que pugueu estirar del fil de tota la feina que s'ha fet, perquè hi ha molts continguts que hi ha a les agendes, a part dels continguts que es van quedant acumulats de l'històric que també teniu a la web. La portada de la web sí que està més enfocada que els nanos hi entrin i que els anireu a entrar, especialment els de secundària, per interactuar amb el vídeo o amb l'interactiu que hi ha dels personatges aquest de còmic d'aquest any, i a la part, evidentment, els més petits, els de primària, doncs no tant entrar a la web, sinó que ja treballar-ho a l'aula, però després tot el que hi ha a la part de darrere de la web, totes aquestes guies que us hem passat, doncs és això, és bàsicament enfocat al professor, teniu vídeos interactius, la informació dels codis QR, en els calendaris teniu l'explicació en detall de les propostes mensuals d'activitats, com fer-les i com preparar-les per part del professorat, les activitats en QR complementàries vinculades a una jornada temàtica també, com preparar aquesta activitat, quins objectius curriculars pot abordar aquesta proposta. I, per tant, per tots els continguts hi ha també els objectius pedagògics i curriculars vinculats doncs, al vostre projecte educatiu que dona resposta a allò que us proposem. Per tant, la nostra idea és cada cop reforçar això. De fet, ja ho heu vist que us estem enviant, us farem potser cada mes i mig, cada dos mesos, alguns continguts o algun mailing de recordatori i dic-vos, ei, recordeu, aquest mes podeu treballar aquest tema, teniu aquests materials, teniu aquests continguts i, per tant, durant el curs, no només fer aquesta comunicació ara que fem el llançament o quan us repartim les agendes, sinó durant el curs també, sense marejar-vos en excés, però sí que fer algunes comunicacions per anar-vos recordant o oferint recursos que us puguin ser útils. Val? Per tant, la nostra idea sempre, cada cop anem més cap aquí, que no sigui només de us lliurem les agendes i ens oblidem fins al curs que ve, sinó poder fer aquest acompanyament i que podeu tirar del fil. I, per tant, si en aquest sentit teniu propostes, doncs seran molt ben rebudes. I això lliga doncs, amb el tema de les comandes i el públic aquí del Rasat. Ens hem trobat, i hi havia alguna pregunta en el xat en aquest sentit, és un projecte que pràcticament no sé si no fa 20 anys, ja fa bastants anys, i 15, 16, 17 o 18 anys que fem agendes escolars. I ens hem trobat que alguns municipis, com que la comanda la fa l'Ajuntament o en algun cas fins i tot hi ha el Consell Comarcal, i és per aquí la Teresa Vidal del Consell Comarcal del Garraf, que us consulta, us demana als centres educatius, escolta, quantes agendes voleu, quants calendaris voleu, l'Ajuntament el que fa és recopilar totes les peticions i fer la comanda a la Diputació de tantes agendes, doncs aquí a parets del Ferran, no? Tantes per parets, no? La idea és que aquest any que ve no hi hagi cap limitació en quant a les quantitats, com ens ha passat aquest any per un tema de la crisi de subministraments que ens hem d'haver una mica d'ajustar el moment i les circumstàncies, per tant, aquest any no hi hauria limitació de quantitats, però sí que ens hem trobat d'ajuntaments que demanen agendes cada any de la màxima quantitat sense consultar les escoles o sense saber quina és la demanda real de les escoles i després ens hem trobat que quan anem al territori, un centre educatiu nanos de segon de primària tenen l'agenda, quan aquests continguts no són per la seva edat. I després hem rebut algun cop, fins i tot, queixes d'algun pare o de mare d'alumnes dient, ostres, que, per exemple, ja heu vist quan sortia el vídeo de la Jimena, que en la imatge que vaig sortir, bueno, com a conya, però que amb un nano de 12, 13, 14 anys no passa res, una calavera perquè un dels personatges al final es mor en aquesta història. Doncs algun pare o un altre any es queixava, oh, és que el meu nen de 7 anys ha rebut l'agenda i hi ha un personatge que es mor. Clar, és que no era per la seva edat, aquest producte, aquest material, els continguts, el llenguatge que s'utilitza està pensat per nanos de secundària. I, en canvi, algun dels continguts, però si us fixeu, utilitzem els mateixos personatges a l'agenda i al calendari, però l'agenda són adolescents i es van fent grans i en el calendari són nanos petits, són els mateixos quatre personatges, però amb l'edat corresponent i, per tant, el llenguatge, la gràfica, el tractament, tot és diferent. En principi estan pensats per això.
veureu en el formulari, ja us enviarem l'enllaç perquè ja podeu accedir des d'avui, demà farem una comunicació general a tots els ajuntaments i centres, que podeu demanar-ho també per centres de primària, però ens haureu de justificar per què no. I ens haureu de dir, que és el gran canvi d'aquest any, és que ens haureu de dir per cada escola a quins cursos va dirigir. Perquè ens hem trobat aquest any el moment de fer els ajustos en les comandes que ni el propi Ajuntament sabia a quins cursos i a quines edats anaven dirigides les comandes. I de fet, ningú sabia quan ho demanàvem, diguéssim, no? Per tant, si us demanarem el de dir, doncs mira, doncs per aquest centre doncs serà per segon i tercer d'ESO, no? O per primer, segon, tercer d'ESO i també per primer de batxillerat o per cinquè i sisè. O sigui, hi ha algun ajuntament que diu, vull per primer de primària. Doncs escolta, no és això perquè no està dirigida a la seva edat. Si voleu, us donem calendaris perquè aquestes aules tinguin calendaris, no? Ja us dic, cinquè i sisè, especialment els municipis petits que pot ser que no tinguin institut, doncs podria ser justificable, però sí que veiem que segons quines edats, doncs veiem que és més òptim utilitzar el calendari i no les agendes, perquè insistim que l'entenem com un projecte educatiu, no només una agenda perquè els nanos apuntin els deures, perquè això llavors les ampes poden tenir-ne una o podem tenir una més senzilla i no cal complicar-nos tant. Segona cosa, les agendes, fem tot el treball, però les agendes és un sistema de copagament en el qual sapigueu als centres que els ajuntaments paguen un euro per agenda. De fet, el cost és més gran i el que no cobreix aquest euro per agenda ho paga la Diputació de Barcelona, perquè aquest any realment han valgut ja bastant més que amb l'augment de preus dels materials. I els calendaris, igual, val un euro per calendari i els 50 primers calendaris són gratuïts per l'Ajuntament. Però veig que sí que hi ha un copagament entre la Diputació i l'Ajuntament i, en tot cas, aquí sí que si l'Ajuntament vol fer algun recàrrec cap als centres, aquí nosaltres ja no ens hi fiquem, però en principi la majoria de casos estem veient que el que fa és que ho paga l'Ajuntament. Però sí que us insistirem en això, que us demanarem que especifiqueu en el formulari de cada centre quins cursos i quines edats va destinat i en tot cas entenem que evidentment estem just començant el primer trimestre del curs 22-23 i estem demanant la comanda pel 23-24 i que tots teniu sovint matrícula viva i per tant pot ser que hi hagi marge i per tant no cal que ajusteu 24 alumnes o 25 alumnes, però més o menys tots podeu saber quantes línies teniu pel curs que ve i, per tant, poseu una mica, doncs, sumeu una miqueta més per sobre o que, si voleu, algunes agendes més perquè els professors també tinguin una agenda per tenir-la un aparell per treballar-la o algun calendari, doncs, per l'aula de claustre o alguna cosa així, doncs, això ho afegiu. Però vull dir que estigui una mica més ben quantificat, perquè hem trobat això, que ajuntaments cada any demanen 500 agendes quan, evidentment, la població ha canviat i si durant 15 anys demanem 500 agendes, és poc realista que la població i l'alumnat d'aquell municipi no hagi canviat. Ens demana la Mercè si volien cobrar el cost sencer dels centres. Això és una cosa, Mercè, de l'Ajuntament respecte als centres. Nosaltres amb això no ens hi posarem. Nosaltres, en tot cas, farem la carta de pagament a l'Ajuntament. D'acord? Si pots passar la següent d'això a pantalla, Núria? Ara us enviaré l'enllaç al full, però no us l'envio perquè si ho sabeu tots entrar, però bé, veureu que el formulari, això ho ha d'omplir l'Ajuntament, el nom de l'Ajuntament, la persona de contacte de l'Ajuntament i una persona de contacte per cada centre. En principi, quan fem el recull d'això, ho haurem de tancar entre gener i febrer, si alguna cosa a última hora es pot afegir, i la idea, aquest any, perquè teníem aquest problema que hem tingut, però la idea sempre és lliurar les agendes i els calendaris abans que acabeu el curs actual, abans que tanqueu finals de juny, principis de juliol, en el punt de lliurament que ens digui l'Ajuntament, perquè no ho repartim escola per escola, sinó que ho repartim per municipi, és a dir, en un municipi deixem tot el material, on ens digui l'Ajuntament, si és en un centre o és en un equipament municipal o és a l'Ajuntament, allà es lliura tot i dins allà és l'Ajuntament el responsable de repartir-ho a totes les centres que ho hagin demanat. I llavors, si hi ha ajuntaments petits que només sou una escola que ho demana, doncs ens diu, porteu directament a l'escola. Sí que us insistirem molt, perquè això a vegades hi ha alguna complicació o incidències, és que abans de rebre el material, com qualsevol, avui estem tots acostumats a rebre paqueteria variada, reviseu el material i abans de signar l'albarà confirmeu que hi ha tot el material. Ens trobem a vegades a dir, ostres, no han arribat totes les agendes que ens pensàvem o no hi ha tots els calendaris. Reviseu el material quan arriben, però això ja us ho recordarem al seu moment. D'acord? I si pots passar a la següent, Núria? Doncs obrim aquest torn de consultes, preguntes. La idea sobretot era explicar-vos, sempre hem dit que seria així, que eren secundària i primària les agendes i calendaris respectivament, però volíem reforçar en el sentit de dir que la comanda passarà per un procés de revisió i si veiem que algun ajuntament a la comanda no ens acaba d'encaixar, per exemple, algun cop algun ajuntament diu, bueno, i 100 agendes més per repartir la població. No és un producte
per repartir com a de regal. És un projecte educatiu que va dirigit a un alumnat de secundària. Llavors, bueno, és que res a saber realment a qui va dirigit. Si algú cas d'ajustar les comandes, doncs preferim que fer-ne una miqueta menys agendes, però que vagin ben dirigides, que no va fer una gran escampada de paper. Penseu que en aquest moment sou uns 150 municipis i més de 300 centres educatius que reben o agendes o calendaris, que estem al voltant aquest any, perquè hem hagut de retallar, però estaríem al voltant d'una previsió d'unes 80-90.000 agendes i més de 12.000 calendaris, i per tant, realment és un projecte des del punt de vista de quanta gent pot arribar, realment té un fort impacte, perquè si són 12.000 calendaris i a 20 nanos per aula, per dir alguna cosa, doncs són molts nanos, i si són també 90-80.000 agendes, doncs també són molts nanos, i per tant és clar, que en treguem el màxim profit i que també els nanos en treguin el màxim profit. I anem a les preguntes. Vaig mirant, Núria, també si veus alguna que tinguis resposta. Sí, bueno, doncs han preguntat des d'una escola que si podien demanar a ells, si això també és important fer com més èmfasi, potser que jo no n'he fet, que no, que és, les sol·licituds les han de fer sempre a través de l'Ajuntament. Com a Diputació no podem subministrar aquests materials directament a les escoles i, per tant, qualsevol escola que tingui interès s'ha de posar en contacte amb l'Ajuntament i, bueno, doncs, en el benentès que sigui membre de la xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, o bueno, província de Barcelona, que ja no seria tan problemàtic, però si és de fora, sobretot ha de ser membre de la xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, bueno, comprovem i poden fer la sol·licitud. Llavors, després aquí sí que bueno, el tema del pagament, bueno, en general sí que és veritat que aquest euro de les agendes o l'euro a partir de les 50 unitats dels calendaris, que nosaltres, bueno, les factures s'envien doncs, ara estem enviant les del curs actual, diguéssim, doncs compteu per aquestes èpoques de l'any que ve que s'enviaran les de les agendes del curs 2023-2024, les factures també i amb tot el procediment explicat i detallat com s'ha de fer, això s'envia des d'administració i de la Diputació, que es prepara des de la gerència, i aquestes cartes doncs, les rebeu amb tot explicat i el pagament s'ha de fer des de l'Ajuntament, independentment de qui sigui qui n'assumeix el cost final. Vull dir que si al final l'Ajuntament diu mira, és que a nosaltres no ens va bé el que sigui, però l'escola té molt interès, aquí doncs sí que ja és un tema que heu de parlar entre escola i ajuntament, a veure qui ho assumeix, però tingueu en compte que el pagament a la Diputació el farà l'Ajuntament. Després el mecanisme que establiu per si no és l'Ajuntament qui ho paga i és l'escola, o fins i tot en algun cas que ho havien assumit des de els mateixos alumnes o bueno, des de les associacions des de les AFAs o bueno, altres vies o el que sigui, o des de l'escola, però bueno, tot això sí que ja és un tema que heu de parlar nosaltres. Nosaltres això ens és entre cometes una mica igual, o sigui que, però bueno, que tingueu en compte que les cartes s'enviaran a l'Ajuntament, encara que sigui l'escola o qualsevol altra persona qui no assumeixi el cost. Val? I tenia un altre tema, a veure si ara m'he despistat. Bueno, si em veia... Sí, endavant. Una consulta. S'ha de fer sempre a través de l'àrea de medi ambient o pot ser que ho faci... No. Hi ha molts ajuntaments que ho tramiten a la regidoria d'ensenyament o educació, per exemple, la petició i la comanda. Suposo que en algun moment era obligatori que es faci des de l'àrea de medi ambient, no? Recordes? La qüestió és que... Si arriben dues peticions, en tot cas, per exemple, algun ajuntament ens diu mira, després fem-nos dues cartes de pagament perquè ens ho repartim el pressupòsit, una carta per ensenyament i una carta per medi ambient. Però, bueno, al final, sí. O si ens arriben dues peticions i no us heu coordinat, us direm, ei, que hem rebut una petició d'ensenyament de parets i una de medi ambient. Aquí és el mateix, és duplicat, ho hem de sumar i ja ho aclariríem. Al final, sí que, quan feu el formulari de comanda, veureu que hi ha un full d'autorització que ha d'anar signat pel regidor o regidora competent o que considereu, conforme finalment diu, doncs, finalment jo com a regidor faig una comanda de doncs, 1.000 agendes i tants calendaris i que conec que el preu serà d'un euro i, per tant, faig responsable de el meu ajuntament pagarà tants euros quan això estigui lliurat. No? Vale, o sigui que es pot derivar la informació d'aquesta tramitació que teniu a la web al Departament d'Ensenyament Al final hi ha una sola comanda per ajuntament i una sola carta firmada per ajuntament amb tota la comanda agregada. Molt bé. I això no hi ha problema. De fet, quan en algun cas hi ha alguna ampliació de comanda perquè algun sobrevingut que no estava previst, doncs us fem tornar a firmar altre cop la carta amb tot l'acumulat perquè la Diputació el que fa és aprovar un preu públic i que el document
formal, oficial, que autoritza que us cobrem és aquesta carta signada, justament, perquè si no, no hi hauria cap paper que digui res, diguéssim, aquí, no? A part que feu un formulari per internet, llavors, bueno, és un tema més administratiu i formal, però sí, pot fer-ho qui consideu a l'Ajuntament, a l'Alcaldia, a Medi Ambient, a Urbanisme, és igual, si cometes, no? És igual, pot ser que, o Medi Ambient o Educació. És diferent, és un bon referent que sàpiga el que demana, que tingui un bon contacte amb les escoles i que recolliu tota la informació de les escoles i que totes les escoles del municipi estiguin informades, perquè a vegades també ens apareix una escola, ai, doncs jo no ho sabia, doncs aquí parlo. Si alguna escola ens apareix, el que fem és dirigir-ho al nostre referent habitual que tenim de Medi Ambient i parleu amb ells i que us apuntin a la comanda. I el repartiment ha de ser a un lloc únic o es pot ja derivar als dos centres que hi ha? En principi és un punt per ajuntament. Penseu que per això us deia, són 150 ajuntaments que s'ha de lliurar, intentem que es faci un lliurament en 15 dies, aquest any s'ha llegat més de 3 setmanes, però que clar, s'ha de lliurar 150 ajuntaments en 15 dies, intentem que es faci. I per tant, clar, no, si a dins un municipi ha de començar a diferents centres i tal, que si és o no hi és la persona, sí que és veritat que aquest any hem tingut incidències en el lliurament perquè, bueno, aquests serveis de cantaria ja sabeu com van, diuen que arriben una hora i no arriben i apareixen més tard i no hi és la persona. Però bueno, això intentarem millorar l'any que ve. Però sí que sigueu conscients d'això, que fer la comanda agregada, l'avantatge és que, evidentment, perquè us heu una idea, aquest any tot el cost agregat a tot el projecte, cada agenda ha sortit per més d'un euro i mig, quasi bé 2 euros per agenda. Però que així, si les haguessis de comprar individualment, evidentment una agenda per 2 euros no la trobes al mercat. I d'aquests quasi 2 euros, doncs un euro el paga l'Ajuntament, diguéssim. Però el que ens dona aquest volum és que realment, bueno, podem treure un preu molt bé de preu, el cost també de repartiment també molt bé de preu i, per tant, bueno, és aprofitar-ho això també. No? Molt bé. Perdoneu, una pregunta. Sí, som d'una escola de primària del Pau Vila i, bueno, era perquè al principi entès que no teníem possibilitat de demanar les agendes. Era per si hi havia alguna possibilitat i feu l'encàrrec de, sobretot, xica superior. El que us hem dit és que sí que ho podeu demanar, però que sigueu conscients que l'edat per qui va dirigir aquest contingut és de 12 a 16 anys, perquè a vegades també ens ha passat algun segon de batxillerat que els nanos han dit, hòstia, els nanos de 17 i 18 que diuen, això ja és per crius, tampoc, i no les han volgudes, tampoc, no? Llavors, que sigueu conscients que qui va dirigir els continguts, tant des del punt de vista educatiu com des del punt de vista més d'imatge i de format, que s'inqueixis a... doncs sou molt més coneixedors vosaltres del grup, doncs si això amb els de 6è, cap problema, funcionarà bé, no hi ha problema i, per tant, però l'únic que quan l'Ajuntament faci el formulari haurà d'especificar és un 6è de l'escola tal, i no es toca si hi ha algun dubte que diguéssim, ostres, doncs no ho acabem de veure clar, faríem algun... Sí, fins ara el que es feia és que comanda que entrava, comanda com que es donava per bona ja. No es feia cap procés de dir, bueno, em demanen 500 i no pregunto per què les volen, no? Doncs si tenim algun dubte diríem, oi, escolteu, per què les volen els de 5è? Jo no sé, imagina que dius 5è i 6è no, dius com és que les volen els de 5è i els de 6è no les volen, que potser per edat els hi toca més, no? Doncs, bueno, algun dubte aquest que poguéssim aclarir-ho, sí. Però sí que veureu que el formulari això, simplement diu, digue'm, centres, cursos, que en principi ho podeu demanar, però que sigueu conscients, volíem dir això, de, o sigui, no d'entrada és dir, no, està prohibit, no, però que sigueu conscients de quina edat va dirigida, perquè després, si no, en algun cas ens hem trobat això, que jo m'he trobat amb el meu fill, que el meu fill fa primer al pati, a sortir al carrer, i les mares, no sé, m'ho recibo una agenda d'això, i això no és per a mi, niña, és molt raro que això no s'hagin d'au, amb unes nenes de tercer, no? I s'ho mirava la mare i la mare feia cara, en plan, jo clar, vaig dir-li, no, jo t'ho explico, que sé de què va, no? Però clar, no, és veritat que els hi han donat així com a caramel de tots els nens de l'escola perquè tothom en tingui, però no és l'objectiu pel qual està fet aquest projecte. I per això insistim a explicar la visió que té de projecte i no de simplement una agenda per apuntar els deures, que ho és, però que pot anar més enllà. O que la idea és que vagi més enllà, no? Per això dic que si realment la idea és aprofitar-la bé, si encaixis la podeu tenir, clar que sí. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. No sé si hi ha alguna pregunta. A mi m'ha vingut el que tenia abans al cap i se m'ha enviat, que en el moment de fer les sol·licituds, que tingueu en compte també que si que s'hauria d'agafar alguna agenda o algun calendari més, sobretot en el cas de les agendes, perquè tinguin els professors a l'aula. Perquè, si no, clar, el que ens trobàvem també és que els professors, els alumnes tenen les agendes, els professors no coneixen el recurs perquè no en tenen per ells i llavors, clar, tampoc no podien treballar-les. Llavors, és important això, demanar, tenir present això, doncs quantes, quins professors podran utilitzar el recurs o quantes aules i agafar-ne alguna de més, que tampoc això no encareix massa més el resultat final, però sí que
té un impacte en l'ús que se'n fa. Sí, en el formulari voleu que tot això es va recordar constantment, sí. I per tant és això que dèiem. Preferim que si n'hem de donar 100, en donem 100, però aquestes 100 s'aprofitin bé, que en donem 80 mal aprofitades o 120 mal aprofitades. Per tant, ajusteu o que realment demaneu el que fa falta, sense problemes podem assumir-ho, però que realment això, que us ho mireu. I ara sí que us envio l'enllaç pel xat en el formulari, així ja podreu començar a mirar-vos-el, però bueno, teniu un mes per recopilar la informació de les escoles, centralitzar-ho, que l'Ajuntament ho vagi fent les comandes i després farem un recordatori de passat festa, si falten ajuntaments, doncs que recordar que ens ho enviéssiu abans de tancar el termini del tot, d'acord? També us volíem això, aprofitar que avançar la temàtica de l'any següent, perquè això també, doncs, us ho recordarem també el mes de juny, doncs, perquè també a nivell de programació de continguts doncs, podeu veure com treure profit en els projectes educatius de cada escola i això, si teniu suggeriments sobre aquests recursos que puguem incloure en el web o eines o recursos que us poden servir de complement, doncs ho podeu fer arribar a través de l'adreça web de l'agenda escolar, a l'agenda de correu electrònic, a l'adreça de correu electrònic, perdó. I després sí que animar-vos per un cantó doncs, a seguir a l'Instagram i si voleu compartir o fer alguna acció vinculada amb l'agenda o fer un vídeo com el de la Jimena d'un unboxing o alguna cosa que expliqueu el que feu, doncs ens ho feu arribar per una mica doncs, també que els nanos es facin seu el producte i que expliqueu doncs, quines accions han sorgit de l'ús de l'agenda com del calendari. No? Tant a través de l'Instagram com i a la web, el que anem fent és això, un cop al mes actualitzem un contingut destacat, que és el mateix que us farem arribar per correu electrònic, i a la web, a part de les guies, sí que podeu, a través dels codis QR, doncs, anar veient propostes d'activitats vinculades a diades concretes o a accions concretes. No? Però, per tant, la web no només es fa un cop, es publica, diguéssim, i es deixa al principi de curs, sinó que també està viva durant el curs. A partir de la frase de la setmana, que coincideix amb la frase que teniu a l'agenda, a partir de l'activitat del mes del calendari, de les diades i de la connexió que promocionem durant aquell mes. D'acord? Per tant, també animar-vos doncs, que no cada dia, evidentment, però sí que un cop cada mes o cada dos mesos entreu a la web i aprofiteu els continguts. I res més, aquí sí que us deixaria, doncs, això, si teniu algunes propostes, suggeriments. El tema dels espirals, que algú preguntava i crec que l'Núria ja ho ha contestat, ho vam valorar, però tant del cost com l'impacte ambiental d'afegir un element metàl·lic en el paper, doncs vam desestimar-ho. És veritat que de vegades costa més obrir les fulles, ja mirem que des del punt de vista de disseny no quedin imatges que quedin mal tallades o que no es vegin bé, però sí, hi ha agendes molt xules a moltes botigues i a grans centres comercials, però l'impacte ambiental és superior. I per tant, per ser coherents amb el que estem explicant, doncs, per això fem el producte que fem. I per tant, també us demano, tant els que esteu aquí com els professors, que ho expliqueu de per què l'agenda és com és, perquè també podríem fer-la més xula. Doncs, escolteu, la sessió l'hem gravat en vídeo, per si algun centre o l'Ajuntament l'heu vingut, us enviarem el vídeo també perquè tingueu la informació i a partir d'avui doncs, obrim aquest període de comandes i si suggeriments sobre alguns temes que vulgueu incorporar, doncs sempre oberts a escoltar-vos a tots i totes.